Temps per a fer un viatge en el temps, des dels orígens de la ciutat, una ciutat que va néixer en una illa, com hem comentat moltes vegades, a la vora del riu Mare, en el riu Túria, pues a través de, mireu, la història de València estudiada a través de l'evolució de les seves muralles. Sí, un viatge en el temps, des dels orígens, el llibre que tenim així, i que acaba d'eixir, ens acaba de plegar a les mans i ja estem fullejant. El llibre de les muralles de València és tot un recorregut a través de les distintes infraestructures que van protegir València al llarg dels segles. Els seus autors, ja coneguem a un, és col·laborador habitual, Gumer Fernández, però també José Fernández Montesinos i Enrique Ibáñez López. Avui tenim així a dos dels seus autors. Per una banda, Gumer Fernández, benvingut de nou. I tenim també a José Fernández, que és llicenciat en Història, doctor i arqueòleg professional. Benvingut. Enhorabona pel treball. Gumer, un viaje, como decía Chimo, que arranca en los orígenes remotos de Valencia, en esa Valencia romana. Comenzamos por los orígenes más antiguos de la ciudad, por el momento incluso en el que Valencia todavía no existe. Es decir, es todo un estudio que ha iniciado José, en el que yo creo que José es pionero, sobre los orígenes más remotos, más antiguos de la ciudad, los prolegómenos, esa época en la que la Valencia romana todavía es algo a futuros, pero en la que aquí existe vida. Entonces es una incursión sobre ese momento un poquito misterioso por falta de datos, a partir del cual ya sí vamos a dar el salto a lo que la arqueología nos puede confirmar con hechos sobre esa primitiva Valencia romana y sobre su primera muralla. On estaria, diguem, aquest punt màgic, diguem, del naixement de que era l'antiga Valencilla? Quan naix en realitat, datar exactament quan naix València, José? El que l'arqueologia ens conta és que efectivament València naix en temps dels romans, en el segle II abans de Crist, però n'hi ha una referència més antiga, que és la mítica ciutat de Tiris, en la que la font en concret ens parla d'una citadella, o sigui, una ciutat amurallada. Per tant, a modo d'introducció no hem volgut passar per alt, diguem-ne, esta cita, que està més considerada com a literària que com a font històrica, però bé, hem volgut completar, fer el llibre, fer un cercle dels orígens més remots fins a la destrucció de l'última muralla, i no em vull deixar de contar, diguem-ne, aquest punt. Aprofita com a excusa per una magnífica cervesa valenciana, d'altra banda, també, per portar l'assumpte de l'actualitat. Per supost. Bé, el llibre conté, evidentment, una part gràfica molt, molt important. Hi ha una labor de recerca i d'unió de fotos que il·lustren i que van a il·lustrar també este moment de l'entrevista. Anem a anar una per una. Baix domini islàmic ja, la ciutat va experimentar un període de desenvolupament que va permetre en el segle XI edificar una nova xarxa de cerques, de muralles més extensa, ¿no, Gumer? Claro, es la muralla del siglo XI, que vemos una de sus torres. Es un momento en el que Valencia experimenta un periodo de expansión, basado en un momento de estabilidad, que permite pues, que el desarrollo urbano de la ciudad. Estamos ya en un periodo entre el periodo califal y las taifas, ese momento en el que se gesta un poder autónomo en la ciudad, y eso se va a plasmar pues, en la construcción de una nueva muralla más amplia, más potente, que englobaba arrabales que hasta el entonces habían quedado desprotegidos. Y bueno, hablamos de una construcción que en su momento representa toda una movilización de recursos y que en sí mismo pues, simboliza el auge de una ciudad que se está consolidando, que está creciendo, que se está convirtiendo en una urbe mediterránea importante. Urbe mediterránea, cojámoslo con precaución, porque está ciertamente alejada del Mediterráneo, no estamos al lado del mar. Pero sí que estamos en un momento en el que Valencia ya està en esa fase de conversión hacia una ciudad importante dentro de la península. Va ser la muralla que es va trobar el rei Jaume I quan va vindre a... Exactament. És que dir, conquerir, sí, d'alguna manera, no? O assimilar el cristianisme a la comunitat àrab que hi havia a València, no? En part sí i en part no, vull dir, la muralla del segle XI és la que serveix de base per a que després, en el XII i en el XIII, s'amplie, i ja quan arriba Jaume és la que es troba, diguem-ne, la del segle XI és una muralla, diguem-ne, un poc més primitiva, més senzilleta, inclús més menuda, i la del XIII és la mateixa, però evolucionada amb unes tècniques de defensa molt més importants que les de l'11. I aquella València medieval i moderna va ser una ciutat clarament dividida, no? Musulmans i jueus.
Sí, pràcticament fins a època dels Reis Catòlics la ciutat no podem tampoc pensar en aquesta ciutat diguem-ne ideal de les tres religions convivint en pau, al contrari, però sí que és cert que fins a aquell moment les tres religions estaven representades en la ciutat amb les seues societats, les seues pràctiques i realment va ser una ciutat entre cometes molt més cosmopolita de lo que va ser després. Per uns per ací i altres per allà, ¿no? El barri musulmà estava clar, el jueu també, el cristià també estaven separats, Todo ¿no? correctamente separado y con muros no tan potentes como la propia muralla de Valencia, pero que sí, que delimitaban el espacio y establecían pues los límites que debía ocupar cada comunidad. I després de la Guerra de Successió s'obri ja un període més contradictori, ¿no, Gumer? Es un periodo contradictorio. Siempre hablamos de la Guerra de Sucesión por la parte negativa, que es la abolición de los fueros, pero también es verdad que a partir del siglo XVIII la ciudad va a experimentar un periodo que pone fin a esa atonía que las sucesivas crisis del siglo XVII habían sumido a la ciudad en un estado catatónico. A partir del siglo XVIII, ya sea por consolidar su poder, por razones de prestigio o por el propio auge económico de la ciudad, lo que vamos a asistir es una política de reformas urbanas que se van a plasmar en la muralla, y una de esas expresiones es la ciudadela. ¿Por qué la ciudadela? ¿Por qué mencionamos la ciudadela aunque mencionamos todo realmente? ¿Pero por qué mencionar la ciudadela? Pues porque la ciudadela muestra esa ambivalencia. La ciudadela, por un lado, se va a desarrollar en esta época, a partir prácticamente a renglón seguido de la Guerra de Sucesión, se inician una serie de reformas, se convierte en un gran complejo militar, se levantan un nuevo torreón, se levantan nuevas garitas de vigilancia. Es decir, la ciudadela gana prestancia, pero al mismo tiempo esa prestancia, ese embellecimiento, esa mejora urbana más que embellecimiento que representa para la ciudad, se hace también a costa de la seguridad de la ciudad, porque esa gran ciudadela está menos pensada para la defensa exterior que para el control interior. Es decir, las nuevas estructuras, la nueva torre borbónica apunta al interior de la ciudad. Y se limpian ángulos de tiro, se reforma todo el entorno urbano, pero con la intención de tener la ciudad a tiro, de forma que la ciudadela deja de ser propiamente un elemento de protección contra el exterior para convertirse en un elemento de dominio del interior. Es decir, es esa ambivalencia del periodo borbónico que tiene por un lado la parte represiva, subsiguiente a la instauración por la fuerza de la nueva dinastía, y la parte positiva que va a representar pues la sucesión de reformas urbanas que tiene Valencia a continuación. Bueno, pues anem avançant, Josep, i ens situem en la invasió del francès invasor, no? Ens n'anem a principis de 1800. Clar, el que hi havia de muralla en aquella època, la ciutadella que estava comentant Gumer, també les seues pròpies contradiccions, diguem, com a element murallat, deixen de ser, diguem, deixen de la seva utilitat històrica que durant segles havien tingut, perquè clar, és que l'artilleria, clar, els francesos venien en una artilleria molt potent i deixava de tindre, diguem, el seu ús primigeni, no? Ser útil per això, no? Sí, la muralla és del segle XIV i fins al segle XIX pràcticament, excepte els portals, que sí que se van adequant, diguem-ne, a l'arquitectura o a les modes arquitectòniques de cada moment al llarg dels segles, però la muralla en si és una muralla del segle, una muralla mitjaval. Quan arriba Napoleó, l'efectivitat que té és bàsicament nul·la, i de fet contem també evidentment la ciutat ha de fer una nova muralla, encara que de forma temporal, que tampoc va ser efectiva, perquè l'exèrcit de Napoleó front a les forces de València eren exponencialment molt més fortes. Sageter era molt valent, no? Però en fi... Sí, però no donava per a més, per pobre. Però bueno, sí, efectivament, com comentaves, la muralla no servia i se va tindre que fer un reforç exterior molt potent a base de talussos, a base de fossats, que desgraciadament tampoc van servir per a molt. Va fer una altra muralla més desconeguda. Sí, perquè va ser una muralla efímera, durar el que durar, i quan acaba de fet, arqueològicament no s'ha trobat res. De fet, comentàvem quan varen fer la investigació, pensàvem que era un projecte sobre un plànol i d'ahir no havia passat, i de fet sí que efectivament les fonts de l'època sí que ens han demostrat que se va fer
i que finalment no va servir per a molt. Bé, hi ha proves en algun plano, en algun gravat de que això es va fer? Sí. El propio Mariscal Suchet en sus memorias recuerda que Valencia se encontraba en un estado de defensa harto respetable y que se había levantado un muro de taludes, fosos para repeler su ataque. Es decir, es algo que está el propio Suchet lo recuerda en sus memorias cuando les escribe ya décadas después. També conteu el moment, també clau, el final, el moment de l'enderroc de les muralles, que no, evidentment no va ser fàcil, que va comportar episodis cruents. Mireu, tenim així un gravat de l'època. I sobretot es va fer, no sé si en dos parts, ¿no? Al llarg de... Se hizo en tantas partes, fue tan caótico. Sí. Es decir, el derribo de la muralla es la suma de un conjunto de intereses creados mezclados con ideología. Es decir, muchas veces hemos oído este mito de es que se hizo para dar trabajo a los trabajadores del arte mayor de la seda. Bueno, ya que estaban desempleados se les dio trabajo en eso, pero no ese es el propósito. Es decir, el propósito es que la burguesía, de la que ya hemos hablado muchas veces aquí, estaba muy interesada en limpiar el pasado aristocrático. Y la muralla era un símbolo de eso. Pero además era inútil, militarmente hablando ya era inútil. Pero además se podía especular con los terrenos o se podían incluir en planes de reforma urbana, hasta con el escombro se especuló. Entonces la muralla estaba sentenciadísima porque no le interesaba a nadie mantenerla. Fuera la muralla. Especuló hasta con el escombro. Realment ben curiós els interessos econòmics al voltant d'una ciutat que naturalment s'expandia més enllà de les muralles. Però bueno, hi ha un projecte del que parleu, que és un projecte ben sorprenent, que personalment desconeixia, el projecte de José Herrera. D'alguna manera este projecte pretenia que la ciutat poguera créixer i assimilar la muralla com un element ja més, historicista, si vols, inclús ornamental, no? Formant part del paisatge urbanístic, però no com el seu element defensiu. I així estem veient el que va projectar este bon home. Pues quina llàstima, no? Vist així en perspectiva o què? O no? O era un poc xapussa? Sí, no, era... De fet, Herrera era militar i els militars, vull dir, sempre fins a l'últim moment tombar una muralla, clar, se negaven a deixar una plaça fort com València desprotegida. Llavors, sempre és un últim projecte, és un projecte també basat en altres experiències com la de París, que no va passar del plànol i que efectivament era per a una ciutat com València era una cosa inclús un poquet desproporcionada per les magnituds que comportaven. Aquí pasa una cosa. Esto es del 57 o así, más o menos, es un finales de la década de 1850. En la primera mitad de esa década se está desarrollando la guerra de Crimea, que es para algunos la primera guerra moderna. Se utiliza fotografías, se utiliza artillería a mansalva. Sobre Sebastopol llegan a caer, pues se estima 50.000 cañonazos diarios, y queda manifiestamente claro que las murallas medievales no sirven de nada. A los planificadores militares en España les entran los sudores fríos cuando ven eso y dicen, tenemos todo el Mediterráneo hecho un asquito. O sea, esto no hay quien lo defienda. Entonces se ponen a hacer proyectos, vamos a hacer proyectos. ¿A cuál más faraónico? Como bien comenta José, no se desarrolló ninguno, porque no había pasta y porque se hubiera convertido Valencia en una fortificación, no en una ciudad. De hecho, no hay más que ver el plano que hemos visto en imagen, esa potencia que no era inviable y no se ejecutó. El propio ayuntamiento decía, ¿pero dónde vais? Pensava que era més conservar les muralles abans de derribar-les que no fer-ne unes de noves, no? No, era una y potente. Correcte. Bueno, parles del Mediterrani i precisament en el llibre parleu del grau i de les defenses marítimes també, dediqueu un capítol per a... Claro, evidentemente, porque hay que concebir Valencia no solo como la ciudad, sino como todo su perímetro defensivo o todos los poblados de su entorno que tenían necesidades de protección, y el grao es uno de ellos. Por tanto, hemos dedicado una atención al baluarte del grao, también a proyectos sobre este baluarte que probablemente no se llevaron a ejecutar jamás, la muralla antigua del grao, las defensas del puerto, es decir, todo lo que conllevaba la defensa de una infraestructura tan fundamental para Valencia como era su puerto. Pues cavallers, un excel·lent treball que compila, a més, com vegeu en algunes de les imatges, planos, gravats originals, tot un seguiment paral·lel amb la història al voltant de les nostres muralles, del que queda i el vestigi del que en algun cas va poder ser i que ja veig que afortunadament no va ser. Gràcies per el treball, abraçada també per Enric Ibáñez, que ha col·laborat per descomptat. Això és un homenatge autral literari, òbviament. Gumersindo i José, gràcies per acompanyar-nos, un gran plaer. A vosaltres. Como siempre. Fem pauseta i tornem de seguida amb l'actualitat.